Aquest llibre narra un viatge que vaig fer l'any 2009, juntament amb la Núria, la meva parella. Junts vam decidir trencar una mica la rutina que portàvem fins a llavors. Portàvem uns quants anys, sobretot jo treballant en el propi negoci, fent audiovisuals, i sense descans, sense fer vacances quasi, i on la feina era prioritària. Jo vaig decidir tancar l'empresa i fer la maleta, juntament amb el que he dit amb la Núria, i marxar de viatge. Vam decidir marxar el 25 de juny del 2009 sense data de tornada. O sigui, vam dir, ja veurem, quan tinguem ganes tornarem. No sabíem si sigui un any, si dos. Al final van ser 6 mesos i 6 dies, exactament. Inclús molta gent al tornar vam dir, ja esteu aquí? Perquè 6 mesos en rutina, més o menys passa el mateix sempre i passen volant, però 6 mesos viatjant i cada dia sent diferent, doncs bé, dona per molt. Allunyar-te de la rutina del que fas cada dia et permet aquesta sensació, aquesta visió de dir aviam què és el que m'agrada de la vida fins ara i què és el que vull canviar. Vam començar a Nova York, vam acabar a Los Angeles i ahir vam vendre l'autocaravana i vam agafar un avió fins a Mèxic i ahir vam seguir per tota Centroamèrica fins a Costa Rica i va ser on va acabar el nostre viatge. Doncs reconec que m'ha quedat una satisfacció, o sigui, he quedat content de poder plasmar aquí pensaments meus. Si nunca has tenido la oportunidad de salir de la rutina,